El Club Bàsquet Valls igual a la taula de l'EBA amb el CBT, però va perdre contra el Roser l'oportunitat de col·locar-se en la segona plaça de play-off. El resultat negatiu contra un equip teòricament inferior i el Joan Avellar no entraven als plans de ningú. Però els vallencs no van mostrar el seu habitual nivell, ni col·lectivament ni individual. L'entrenador reconeix que cal oferir molt més del vist dissàptic a l'exigència de ser màxima per arribar amb opcions a finals de curs. Aquest cap de setmana els de l'Alcamp viatjaran a la pista de l'Olivar, vinculat al Saragossa d'ACB, amb qui van perdre en l'anada. Sí que hem de ser autocrítics amb nosaltres, no? de veure el per què ens ha passat això, però bueno, sí que és veritat que va ser un dia que no vam estar, no? al nivell que desitgem. Veníem de dues setmanes molt bones, a nivell de treball, a nivell de resultats, on l'equip havia estat molt bé. I bueno, sí que és una mica una sorpresa en el sentit de que esperàvem competir millor, però bueno, tampoc no sempre pots estar al nivell que desitges.